Conrad Ensenyat, conservador de mamíferos y veterinario del zoo, ha presentado a los medios de comunicación a Bully, la nueva elefanta que se incorpora a la colección de paquidermos en Barcelona, afirmando que Bully está tranquila y entrenada para su transferencia de un lugar a otro. Ya ha conegut a la Susi i a la Yoyo y después de una inicial sorpresa per part de les tres, fins ara no han tingut cap tipus de interacció negativa. És un animal que s'està adaptant molt ràpid, és molt tranquil, i avui és el segon dia que sortirà al pati, el primer que sortirà una bona estona, i com veieu, doncs és un animal tranquil, té una base d'entrenament ja del Zoo de València, i per fer aquesta transferència de l'animal al zoo, el que hem fet és enviar prèviament, uns dies abans, un dels nostres cuidadors al Bioparc València perquè conegués l'animal. Han fet el transport amb l'animal juntament amb els cuidadors de València, i els cuidadors de València s'han quedat fins ahir aquí per fer el que seria la transició de l'animal i de l'habituació al nou hàbitat de forma més tranquil·la. Per habituar-les no existe un protocolo, ja que les fases d'introducció se deben seguir según les reacciones de les elefantes i les interacciones entre elles. Bé, seguirem un sistema bastant similar al que vam fer en el cas de la Yoyo i la Susi. El que passa és que això depèn una miqueta de cada animal, del caràcter de l'animal, de manera que puc dir que seran en principi mesos. El que no puc precisar és quan, perquè les diferents fases es van prenent en funció de com està l'animal. La veritat és que està evolucionant molt ràpid, és un animal que s'adapta molt bé, amb la qual cosa el que puc dir amb quasi tota seguretat és que serà menor que el que vam necessitar per ajuntar la Susi i la Yoyo. El zoo pretende tener un grupo de elefantes reproductores, a pesar de las informaciones de expertos científicos que afirman las poquísimas posibilidades de que ello sea factible con estas tres hembras, por la edad que tienen y la que tendrán cuando un supuesto nuevo proyecto de zoo sea una realidad. Los expertos también ven poco viable ese proyecto reproductor por el hecho de que su gestación es la más larga de todos los animales terrestres, durando 22 meses y teniendo solo una cría por embarazo, por la edad que tienen y su esperanza de vida, y por el hecho de no haber sido madres anteriormente, ya que la edad de apareamiento empieza a los 14 años en libertad, siendo montadas por machos adultos de entre 40 y 50 años, ya que ellas eligen a los elefantes más grandes de sus manadas, formadas por cerca de 20 individuos. Bé, de fet, a nosaltres el que el zoològic pretén a la llarga és tenir un grup d'elefants reproductors a llarg termini, evidentment, amb noves modificacions a la instal·lació, igual que tenim la resta d'espècies dins dels programes europeus de cria. Els elefants viuen en famílies matriarcals, basades en matriarcals, i el que s'està fent en aquests moments és tendir a augmentar el número de femelles conjuntes per permetre doncs, que tinguin una estructura social normalitzada. Per qualsevol nova entrada d'animals fa falta un augment de superfície i noves instal·lacions, però això és un projecte a llarg termini. En aquests moments el que estem fent bàsicament és intentant establir un grup social de femelles que diguéssim és el grup matriarcal base d'aquesta espècie. Según Ensenyat, las elefantas están bien y pueden controlar su estado de salud gracias a la técnica de extracción voluntaria de sangre, para mostrar el estado de adaptación de la elefanta al nuevo recinto donde será incluida, han mostrado a Bully mientras comía. Bé, les podeu veure, estan molt bé, són animals que s'han adaptat perfectament després del procés que va ser un pèl complex, però en aquests moments estan juntes, tenen relacions socials normals i d'estat de salut se'ls controla habitualment mitjançant la tècnica d'extracció voluntària de sang per aquest tipus d'entrenament protegit que fem i estan perfectament. Mientras Bully era presentada a la prensa, el político de Unitat per Barcelona, biólogo y responsable del Zoo de Barcelona durante 4 años, Jordi Portabella, ha enviado una nota de prensa en la que pide un dictamen avalado por la comunidad científica internacional para determinar la conveniencia de continuar ampliando la colección de grandes mamíferos del zoo. Portabella considera un desacierto ampliar la colección de elefantes en las instalaciones actuales del Zoológico de Barcelona y cita las opiniones en ese mismo sentido de expertos de prestigio internacional. Unitat per Barcelona defiende que el parque barcelonés reduzca drásticamente el número de especies que mantiene, que actualmente es de 138, y amplíe el espacio disponible para el resto de animales para situar el zoo como referente conservacionista.
Las organizaciones de derechos animales siguen pidiendo la transferencia de los animales a santuarios y el cierre de los zoos.